Molt bon dia. Molt bon dia al conseller Jané i jo els informarem dels acords de govern d'avui, 27 de setembre de 2016. Avui fa just un any de les eleccions al Parlament de Catalunya i avui ho hem recordat a la sessió de govern, un any de la victòria de Junts pel Sí, una suma de formacions polítiques i també de persones independents, de la qual en sorgeix aquest govern, que va rebre un mandat democràtic, un encàrrec majoritari que estem compromesos a culminar. La ciutadania no ha deixat de mobilitzar-se ni abans ni després del 27 de setembre d'ara fa un any, no ha fallat mai, i tampoc des d'aquest govern de Junts pel Sí fallarem a l'encàrrec democràtic que vam rebre a les urnes. Entrant en els acords de govern, un primer acord, el govern ha aprovat la memòria preliminar de l'avantprojecte de llei de territori que substituirà les lleis sectorials d'ordenació i d'urbanisme, gestió litoral i paisatge, una llei que es concep com la concreció d'un procés de revisió dels objectius, però també dels instruments i dels procediments vigents hores d'ara en totes aquestes matèries, per anar cap a una reforma completa del model, tenint en compte que ens trobem davant d'un canvi de cicle estructural amb necessitats diferents a les que han regit la pràctica urbanística de les darreres dècades. La llei de territori abordarà 10 àmbits temàtics principals, que ara passo breument a comentar: el foment del reciclatge urbà front al creixement en extensió, la garantia de l'eficiència del territori mitjançant fórmules de governança supramunicipal, major integració de les variables social i econòmica en el planejament urbanístic, facilitar l'accés a l'habitatge i a l'activitat econòmica, adaptar els instruments de planejament a la diversitat del territori, d'intervencions i conjuntures, reformular els procediments de planejament general dels municipis, configurar un nou planejament operatiu, planificar els espais oberts estratègicament, incentivar la millora del parc edificat en els espais oberts i establir nous mecanismes per reconduir la situació de les urbanitzacions amb dèficit. La tramitació d'aquesta llei ve precedida d'un ampli procés participatiu impulsat des del Departament de Territori i Sostenibilitat amb els ens locals, amb professionals de l'urbanisme, actors econòmics i entitats interessades en l'ordenació del territori. Dos acords relacionats amb la llengua francesa. El govern garanteix l'obtenció del diploma d'estudis en llengua francesa escolar per l'alumnat que cursa francès com a primera o segona llengua estrangera. És la subscripció d'un conveni entre el Departament d'Ensenyament i l'Institut Francès d'Espanya, un conveni internacional que permetrà atorgar als alumnes examinats els títols equivalents als nivells B1 i B2 del marc europeu comú de referència. D'aquesta manera, el govern vol promoure l'excel·lència en les llengües i fomentar l'estudi de més idiomes entre l'alumnat i potenciar el coneixement de la llengua francesa. Fins a 3.000 alumnes d'educació secundària obligatòria i de batxillerat es podran inscriure en aquestes proves, que es celebraran els mesos d'abril i de maig. També aquest acord entre totes dues administracions, catalana i francesa, estableix que l'Institut Francès farà formació al professorat dels centres implicats en aquesta convocatòria, centres públics d'arreu de Catalunya que han estat seleccionats per realitzar les proves. El segon dels acords de col·laboració, també relacionat amb la llengua francesa, ho és per la realització de diverses activitats de formació, de difusió de la llengua i la cultura franceses entre el professorat durant l'any 2016, organització de diverses jornades, tant a les escoles oficials d'idiomes com jornades pedagògiques, concursos i cursos semipresencials sobre ensenyament integral de continguts i de llengua francesa. Finalment, i abans de passar la paraula al conseller d'Interior perquè informi d'altres acords de govern, també els informo del nomenament avui del senyor Eduard Vilà i Maruenda com a nou director general de l'Agència Tributària de Catalunya. El senyor Vilà és nascut a Barcelona l'any 1965, és funcionari del Cos Superior d'Administració de la Generalitat, funcionari del Cos Superior d'Inspecció i Tècnica Tributària, de l'Escala Tècnica Tributària, i que fins avui ocupava el càrrec d'adjunt a la direcció de l'Agència Tributària de Catalunya. Fins aquí aquests acords de govern. Conseller, tens la paraula. Moltes gràcies.
Bona tarda a tothom. En primer lloc, si m'ho permeten, en nom del Departament d'Interior, però també en nom de tot el govern, aquesta setmana han mort dos membres del cos de Mossos d'Esquadra. Per tant, estem de dol. S'ha mort el comissari superior, David Piqué, de 54 anys, i ha mort també el caporal Marcos Ginesta, de 42 anys, que demà n'hagués fet 43. I per tant, el nostre condol per les famílies d'aquests dos Mossos d'Esquadra morts, tots ells, els dos, doncs, com a conseqüència, per entendre'ns, el caporal Marcos Ginesta venia d'una malaltia i, com saben, el comissari David Piqué doncs, ha sigut una mort sobtada, però també doncs, per causes naturals, i per tant expressar el condol a les famílies i a tots els membres del cos de Mossos d'Esquadra. Per tant, aquesta era la primera manifestació que des del Departament d'Interior avui els hi volíem fer, però repeteixo també en nom de tot el govern. Avui el govern ha aprovat el pla estratègic pel cos de bombers, un pla estratègic que és 2017-2022, per 6 anys, un pla absolutament necessari. Els hi passaré ara a detallar en què consisteix aquest pla estratègic, però ja els hi avanço una dada. Estem davant d'un pla sense precedents, una inversió de més de 207 milions d'euros destinada al cos de bombers per donar resposta efectiva a les diverses necessitats que té el cos de bombers i que té especialment atesa la pròpia evolució de la societat i els nous requeriments que en l'àmbit de les emergències tenim. Per tant, pla sense precedents, pla necessari, pla amb la dotació pressupostària de més de 207 milions d'euros. És un pla que també ho vull destacar, perquè veig ara el director Juli Gendrau i veig el cap de bombers, els diversos màxims comandaments del cos de bombers. Els hi volia dir, abans de detallar-los en què consisteix, que s'ha fet a partir del propi cos de bombers. L'avaluació de les necessitats no s'ha encarregat a fora, s'ha fet des de dins. S'ha mirat cada un dels àmbits en què era necessari invertir, cada una de les carències que existien i que hem de reconèixer, i a partir d'aquí, de les necessitats apreciades des del propi cos, s'ha comptabilitzat, s'ha estructurat com fer la despesa al llarg de 6 anys per donar aquesta resposta absolutament necessària i prioritària pel cos de bombers. Per tant, el meu agraïment a tot l'equip que ha fet possible l'elaboració d'aquest pla, un pla que ja ha sigut presentat perquè des del govern vam considerar oportú que avui que s'aprovava ja oficialment pel govern i es publicarà en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, doncs ha semblat que abans els principals destinataris, que és els mateixos membres i comandaments del cos de bombers, vam fer una explicació ja fa uns dies per poder contrastar també amb els propis comandaments del cos l'abast del mateix i poder doncs, acabar de perfilar tots els detalls del mateix. S'ha presentat també en l'àmbit dels sindicats i també s'ha presentat el que és els bombers voluntaris. Per tant, hi ha una presentació prèvia per poder contrastar que aquest pla doni efectivament resposta a allò que se'ns està demanant i que és urgent d'atendre. Té 5 grans àmbits, aquest pla que avui hem aprovat. Un primer gran àmbit és l'àmbit dels recursos humans, l'àmbit del personal. Ens fan falta més bombers. Necessitem, com a país, Catalunya necessita més bombers. Tenim un dèficit que ja estem intentant cobrir perquè hem convocat aquest any doncs, 153 places de bombers funcionaris i 350 de bombers voluntaris, però ens en fan falta. Ens fan falta, preveiem que amb aquest horitzó de fins l'any 2022 es renovarà el 38% de l'actual plantilla. Una dada a tenir en compte, només jubilacions en aquest període n'estan previstes 684.
Si es jubilen 684 bombers, és absolutament necessari fer la previsió de com farem les convocatòries per tal que no ens quedem sense els efectius necessaris davant les emergències del país. Fer aquesta planificació requereix, evidentment, comptabilitzar quantes ofertes hem de fer durant aquests anys perquè cobrim les baixes que es produiran per jubilació i també els nous efectius, més de 200, que preveiem incorporar. Per tant, hi ha aquest primer bloc, aquest bloc de personal, absolutament necessari. Vull fer un aclariment. En d'altres àmbits de l'administració, quan es produeix una baixa, la pots cobrir amb un interí. Això no passa amb bombers. No pots agafar una persona i dir, surt de bomber, requereix una preparació, requereix la superació d'unes proves, requereix una tècnica. I per tant, tot això requereix un temps de selecció per tenir el personal a punt. Era absolutament necessari tenir aquesta previsió, si no haguéssim anat augmentant el dèficit de bombers que no volem ni ens podem permetre. Per tant, aquest és un primer aspecte, l'àmbit personal, recursos humans. El segon àmbit, vehicles. La flota de vehicles s'ha de revisar totalment. Tenim 247 vehicles que tenen més de 20 anys, que en aquest període veiem que s'hauran de renovar aquests 247 vehicles i n'hem de comprar de nous. N'hem de comprar 85 nous vehicles 4x4, que era també una de les carències que molts parcs de bombers ens demanaven. I per tant, hi ha la previsió d'atendre aquesta segona gran pota del pla, que és l'element de vehicles del parc mòbil. El tercer gran àmbit d'aquest pla fa referència als equips de protecció individual dels bombers, els EPIs, tot el tema de vestuari, que aquí hi ha un compromís estudiat fins al darrer euro, per entendre'ns, i comptabilitzat. En aquests 6 anys hem de renovar la totalitat dels equips de protecció individual dels bombers, tant voluntaris com funcionaris. Aquesta renovació total de tot aquest vestuari és importantíssima perquè la feina que es fa necessita una feina que garanteixi el vestuari adequat, un vestuari que ha de garantir sempre la traçabilitat, la neteja i la seva descontaminació. Per tant, tot això està previst en el pla, i no únicament pel conjunt de bombers, sinó també pels grups especialistes. Estem parlant dels GRAE, dels GRAF, del GEM, que necessiten uns equipaments específics que també han d'estar previstos. La tercera gran pota del pla és la pota relativa, la quarta gran pota del pla, perdonin, és la pota, l'àmbit que fa referència al material. Aquí ja no estem parlant de vestuari, ni de vehicles, ni de recursos humans. Estem parlant del material, mànegues, càmeres tèrmiques, equips de respiració autònoma, equips d'excarceració tan necessaris quan hi ha un accident de trànsit. Tot aquest material s'ha de renovar i s'ha de proveir. Estàvem a punt d'arribar a una situació límit. Els magatzems s'anaven buidant. És absolutament necessària una previsió per atendre aquestes necessitats que no són cap caprici, que són absolutament importants perquè el cos de bombers pugui fer bé la seva tasca. Per tant, aquesta quarta pota és la quarta pota del material. I per últim, la darrera pota és la de les infraestructures. Saben que tenim 150 parcs, 73 de bombers funcionaris, 77 de bombers voluntaris, però molts d'ells estan en unes condicions, perquè alguns tenen quasi 20 anys o més, i estan en unes condicions que requereixen d'inversió, que requereixen de remodelació. I per tant, està previst parc a parc què és el que s'ha de fer en cada un d'ells, i aprofundir i fer i realitzar aquestes necessàries renovacions en els parcs. És aquesta darrera pota, la d'infraestructures, que també preveu aquest pla estratègic i que, ja els hi avanço, es començarà amb aquells que més ho necessitin. S'avaluarà l'estat de cada parc i la prioritat d'inversió anirà
cap a aquells que tenen doncs, un element de conservació més deficient i unes necessitats d'inversió més perentòries. I per tant, aquestes són les cinc grans potes d'aquest pla estratègic, un pla sense precedents, necessari, una inversió de més de 207 milions d'euros, inversió sense precedents, perquè els bombers són importants pel país, la seva tasca és important i des del govern, donant resposta al que és una necessitat analitzada des del propi cos, hem volgut aprovar, i jo vull agrair també de manera molt especial, perquè aquest és un acord de govern, i és un acord que hi han intervingut tot el govern, evidentment el Departament d'Interior i la pròpia Direcció de Protecció, Extinció d'Incendis i Salvaments, el director Juli Gendrau i tot el seu equip, evidentment hi han intervingut, però hi han intervingut també de manera molt especial departaments com Economia o com Governació, perquè hi ha aspectes de personal i aspectes pressupostaris que el departament que té funció pública o el departament que pilota tot el tema dels pressupostos necessàriament tenien que participar-hi i per tant jo també vull agrair aquesta tasca en global del govern, repeteixo, amb aquesta inversió sense precedents pel cos de bombers. Destacar finalment que la tasca del cos de bombers moltes vegades, perquè segurament és l'aspecte més mediàtic, el que més es visualitza, la centrem molt en el que és quan es produeix un incendi forestal, un incendi de vegetació, en què veiem l'actuació dels bombers i tots vostès en fan també un gran desplegament mediàtic. Però jo vull posar en valor una dada que he demanat avui mateix. Dic, quants serveis ha fet el cos de bombers els 8 primers mesos d'aquest any? I són 44.212. Per tant, una part molt minoritària, però molt visible, són els incendis forestals, però quan parlem d'aquestes cinc grans potes per atendre el cos de bombers, quan parlem de recursos humans, materials, vestuaris, parc mòbil, estem parlant també dels bombers que fan rescats, recerques de persones que es perden a la muntanya, que només aquest any, els 8 primers mesos, n'havien fet 938. Estem parlant dels bombers que tenen els incendis que es fan en l'àmbit urbà, habitatges, indústries, magatzems, contenidors, només aquest any 9.051 serveis. 9.051 serveis només en aquest àmbit urbà. O, per exemple, estem parlant dels més de 6.000 serveis dels bombers quan hi ha accidents de trànsit. Serveis que a vegades és netejar la calçada, però moltes vegades és tasques d'excarceració que acaben salvant la vida d'una persona que ha quedat atrapada dins el vehicle. Per tant, tota aquesta inversió que fem és també un reconeixement a la tasca absolutament necessària del cos de bombers amb una inversió sense precedents de 207 milions d'euros, però que a partir de les pròpies necessitats detectades des del propi cos de bombers, doncs avui hem pogut aprovar com a govern aquest pla estratègic i per tant l'hem volgut donar a conèixer. I per acabar, un agraïment novament a tots els que han redactat el pla, han estudiat xifra a xifra la dotació per quadrar-lo fins al darrer euro. I aquest és un esforç que s'ha fet des del departament, des de la direcció general, però també en contacte amb el propi cos de bombers, repeteixo, se'ls he explicat abans amb els propis comandaments, en l'àmbit dels sindicats i en el propi àmbit també dels bombers voluntaris. Moltes gràcies, conseller. Passem doncs a les preguntes que ens vulguin formular. Sí, portaveu, avui fa un any del 27S i és la vigília de la qüestió de confiança a la que se sotmetrà demà el president Puigdemont. Entenc que ho hauran abordat a la reunió del govern, entenc que vostè no em pot donar els detalls, però sí que voldria que em digués com afronta el president i el govern aquesta qüestió de confiança. Efectivament que no podem avançar absolutament res, ni el conseller Jané ni jo mateixa. Estem a poc més de 24 hores que s'inicia el debat parlamentari sobre la qüestió de confiança i per tant no podem avançar res. Caldrà doncs escoltar demà el president Puigdemont a la seva intervenció al Parlament, però sí que els podem constatar que com a govern afrontem amb tranquil·litat aquest debat parlamentari de la qüestió de confiança.
de la mateixa manera que els següents debats i fites parlamentàries, la següent setmana el debat de política general, amb tota seguretat, i ho fem doncs, convençuts d'allò que els deia fa un moment a l'inici de la roda de premsa, amb el convenciment que de manera absolutament unitària com a govern volem culminar i de la millor manera possible el full de ruta, el mandat democràtic que justament avui fa un any els ciutadans i ciutadanes de Catalunya van emetre a les urnes. Per tant, i en aquest sentit doncs, ens van donar la confiança, es pot dir així, en una llista electoral que suposava doncs, la suma de persones diverses, de formacions polítiques diverses, i hem treballat perquè aquesta confiança doncs, es pugui revalidar no només amb la persona del president, que per descomptat, sinó amb el conjunt del govern i amb la manera de fer i de treballar del conjunt del govern. Portaveu, jo li volia fer un parell de qüestions. La primera és com interpreta el govern els resultats de les eleccions a País Basc i Galícia, no sé si avui les han analitzat o en tot cas quina és la lectura que se'n fa. I d'altra banda, sobre la qüestió de confiança, voldria saber si avui el president ha exposat part del discurs, ha compartit amb el govern part del discurs que té previst de demà fer, i sé que el govern és solidari, les deliberacions són secretes, però voldria saber si la proposta que farà demà el president genera unanimitat entre els membres del govern. Bé, hem fet una breu valoració de les eleccions basques i gallegues, per descomptat. En el cas del País Basc hi ha un triomf que és clar i que és nítid, del nacionalisme basc, del dret a decidir, de les formacions polítiques que són partidàries d'una relació bilateral amb l'Estat. I en aquest sentit doncs, felicitem l'endecari Urkullu i el Partit Nacionalista Basc per una victòria clara. En el cas de Galícia, de la mateixa manera, felicitem el president Feijóo. És la voluntat dels ciutadans, són les urnes les que han parlat, com fa un any ho varen fer a Catalunya. Per tant, la valoració no pot ser cap altra que la de respecte, però evidentment i de manera clara en el País Basc, doncs, constatar una majoria parlamentària i social molt sòlida, molt important, molt contundent en favor del dret a decidir. Pel que fa a la qüestió de confiança, la intervenció del president, vostè ja avançava part de la meva resposta. Les deliberacions del Consell Executiu són secretes, això és una obvietat, però ho hem de subratllar una vegada més, i com deia abans, i segur que ho entenen perfectament, doncs, demà a la tarda el president formularà el seu discurs, la seva intervenció, que continuarà doncs, l'endemà amb les respostes i amb les rèpliques dels diferents grups parlamentaris. El que reitero una vegada més és que el govern, dins del govern hi ha absolut consens sobre la voluntat de culminar el procés democràtic que prové de les urnes de fa un any, i sento si algú es desil·lusiona amb aquesta afirmació, però és així de clara i és així de solemne. Què més? Portaveu, aquí a les cabines de ràdio encara, jo li volia preguntar per un tuit que hi va fer la CUP al voltant també de la moció de confiança, que en aquest cas anava dirigit al Partit Demòcrata Català, però entenc que també d'alguna manera de forma indirecta al govern. Ells plantejaven primer ja demà donar confiança al president Puigdemont, la setmana vinent en el debat de política general concretar el referèndum, en aquest cas ells plantegen un referèndum unilateral, i després ja aprovar els pressupostos en aquest ordre. M'agradaria saber si estan d'acord en aquests timings i en com s'han de produir aquests esdeveniments. Gràcies. Com que es tracta d'un missatge adreçat al Partit Demòcrata Català, convençuda que ja ho ha respost o ho farà el Partit Demòcrata Català. En tot cas, com a govern ens mantenim amb el nostre posicionament, que també és molt clar. Abordem amb confiança el debat parlamentari que s'inicia demà, en el benentès que no s'ha negociat aquest debat i aquesta qüestió de confiança, sinó que l'espai de negociació es situa efectivament amb el que representa el debat de política general pel que fa a les resolucions
que hauran de ser debatudes i finalment aprovades, i amb la traslladació pressupostària de tot plegat, del full de ruta d'aquest govern, amb tots els seus aspectes, tant des d'un punt de vista de país com des d'un punt de vista social, pel que fa a les accions concretes. Hem situat aquesta seqüència, hem dit, de debats parlamentaris i de confiances, i continuarem treballant des del govern i des del grup parlamentari que dona suport per tal de que es pugui produir aquests debats i aquestes votacions de la manera més satisfactòria possible. Sí, portaveu, encara sobre el que li comentava el meu company de la ressaca de les eleccions al País Basc i a Galícia, m'agradaria saber si en la valoració que han fet, si el govern entén que unes terceres eleccions generals són ara més a prop, sobretot per com ha quedat el PSOE, i per altra banda també m'agradaria que em valorés les paraules del secretari general del PSOE, Pedro Sánchez, aquest matí, que deia i reivindicava en clau interna amb els barons socialistes que li demanen que no ho faci, reivindicava poder negociar la seva investidura amb els partits nacionalistes, si en això, si la voluntat dels partits que representen el govern, podríem dir-ho així, a Madrid, hi ha algun canvi al respecte. Gràcies. Doncs certament no apreciem cap canvi més enllà de la situació clara de bloqueig del sistema polític espanyol. Partit Socialista que ha patit uns resultats dolents perquè ha perdut posicions tant al País Basc com a Galícia, també una derrota molt clara de Ciutadans, d'una formació política que aspirava a tenir un paper rellevant amb la governabilitat de l'Estat, però en canvi no ha obtingut cap representació ni en el Parlament Basc ni gallec, i per tant aquesta situació d'enorme bloqueig es manté, i fins i tot més enllà. És encara més evident i s'ha fet més palesa. Sobre les declaracions o sobre el plantejament que s'està fent en l'interior del Partit Socialista Obrer Espanyol, nosaltres respectem, doncs, com no pot ser d'una altra manera, la seva visió de les coses. El que sí que ens sobta és la insistència per part d'algunes formacions polítiques en assenyalar diferències o dificultats en el govern de Catalunya, quan per començar tenim un govern que governa, un govern que afronta uns debats parlamentaris com ara fa un moment estàvem comentant, i en canvi observem aquest bloqueig que s'allarga durant tants mesos a nivell de política espanyola, però també situacions d'enorme dificultat i de divisió, aquesta sí real, interna, amb formacions polítiques com les que ara estàvem també esmentant. Què més? Sí. Conseller, aquí. Jo voldria preguntar-li, no sé quines possibilitats té el comissari Trapero d'esdevenir major, que com sap és un càrrec vitalici. Si em permet, en la meva opinió, no en té cap. És a dir, un comissari que assisteix a una paella amb el president de la Generalitat, una periodista de TV3 i altres personalitats, òbviament queda, la seva neutralitat queda absolutament malmesa. Però m'agradaria saber quina possibilitat té, sobretot perquè, com sap, si vostè els nomenen, el proper govern que vinguin també el tindrà de major responsable del cos dels Mossos d'Esquadra. El cos de Mossos d'Esquadra, amb la llei aprovada pel Parlament, una llei amb un ampli consens i una àmplia majoria, va preveure que el cos de Mossos d'Esquadra, com qualsevol altre cos policial, té diverses categories del cos. Un pot començar sent agent, pot acabar sent comissari o pot acabar sent major. En el sentit que la figura, en aquest cas, del comissari en cap, no és una figura que estigui prevista a l'ordenament jurídic, com a tal. A la llei de policia no preveu com una de les categories del cos la de comissari en cap. Preveu un agent, caporal, sergent, sotinspector, inspector, intendent, comissari i major. Per tant, quan un esdevé comissari, agafa aquesta categoria i és la seva categoria de comissari, com un esdevé sergent, i si una persona es convoquessin places de major i guanyés, després del corresponent concurs, una plaça de major, esdevindria major. Això no vol dir que si això passés i es convoquessin una o dues places de majors, que ara pressupostàriament ja n'hi han previstes dues, si això passés, no voldria dir que qui esdevé major
esdevingués vitalíciament cap del cos. I és un aclariment que vull fer perquè no és així. Esdevenir major pot ser que una persona sent major sigui cap del cos i pot ser que una persona sent major no sigui cap del cos. No té per què anar lligat i tampoc, i és important també explicar-ho, tampoc té per què haver-hi un sol major. El que és una anomalia en aquests moments, i jo ho veig així, és que en un sentit de donar el que és el cos de Mossos d'Esquadra la normalitat de tenir proveïdes totes les seves categories, el que és una anomalia és que la llei prevegi que hi ha la categoria de major o majors, ara ja n'hi ha dues de places creades, no es cobreixi aquesta plaça. Això és una anomalia. Si es decideix convocar places de major, evidentment qualsevol comissari s'hi podria presentar i finalment es decidiria qui ho és. Però vostè em preguntava sobre un comissari en concret, que en aquest moment té la funció de cap de cos, que és el comissari Trapero. I jo em permetrà que al respecte li digui dues coses. La primera, jo crec que ningú pot dubtar de la professionalitat, de la capacitat policial, tècnica i operativa de l'actual comissari en cap del cos. Jo no en dubto. Jo no en dubto i crec que és una persona molt competent i apreciada aquesta competència professional, no únicament dins del cos de Mossos d'Esquadra, sinó també des d'altres cossos policials que així m'ho han reconegut. Per tant, aquesta professionalitat jo en cap cas la poso en dubte. I en segon lloc, a partir d'aquesta professionalitat, evidentment que seria una persona clarament apta si volgués optar a una convocatòria d'una plaça de major, evidentment, com ho serien també altres comissaris del cos. Per tant, aquesta professionalitat no la puc posar en dubte, no l'he dubtat en cap moment. Quan vaig arribar de Conseller d'Interior, el comissari en cap era el comissari Trapero i la veritat, jo no el coneixia abans, però després de conèixer la forma en què organitzen els dispositius davant de grans esdeveniments, la operativitat d'un cos professional com el cos de Mossos d'Esquadra, sé que en aquests moments amb el comissari en cap està en bones mans. I si m'ho permet, jo sí que ni sabia aquest esdeveniment que vostè m'ha dit que va passar aquest estiu, ho vaig saber després, però jo no acostumo, ni ho he fet ni ho penso fer, a demanar explicacions a comandaments o personal del Departament d'Interior amb més o menys responsabilitats del que fan durant les seves vacances o en l'àmbit de la seva vida privada o aspectes o actes que poden haver fet durant molts anys i per tant jo no hi entro i no en demano cap tipus d'explicació, ni mereix ni desmereix cap confiança meva el fet de que una persona del departament participi o no privadament en qualsevol tipus d'esdeveniment durant les seves vacances. Conseller, perdoni, només una cosa, jo no he posat en dubte la professionalitat, he posat en dubte la discreció, que en tot cas en un policia crec que és congènita. Més preguntes? Sí, jo tenia dues, una pel conseller. Respecte a la inversió necessària per aprovar aquest pla estratègic, no? Fins a l'any 2022, jo volia saber com aniran aquestes partides, si s'inclouran en els pressupostos, en el cas que no hi hagi pressupostos aquest any, per exemple, que s'hagi de prorrogar, si això és viable o quedaria aturat, això per això al conseller. I a la portaveu voldria preguntar, vostè ha parlat de que hi ha consens a tot el govern per culminar el procés, però voldria saber l'opinió o que li mereix l'opinió de les declaracions escrites del conseller Santi Vila estan a favor d'una centralitat que torni, no? Després dels resultats tant a Galícia com al País Basc. Merci. En relació a la qüestió que em plantejava, aquest pla estratègic és un compromís de govern, però no és un compromís que quedi en paraules. S'ha concretat amb una xifra que arriba fins al darrer cèntim, si m'ho permeten. Un cop aprovat, que es publicarà el DOC, el govern assumeix aquest compromís pressupostari i, evidentment, al llarg dels exercicis pressupostaris s'haurà de reflectir ja aquest compromís del pla estratègic
i serà ja una xifra, si m'ho permeten, que vindrà donada, al igual que quan fem els pressupostos ens ve donada la xifra de pagament doncs, del personal o de pagament dels lloguers d'immobles, doncs aquesta serà una xifra ja compromesa pel govern. Evidentment, ha d'haver-hi pressupostos perquè un govern faci la seva activitat, això és evident sempre. I per tant, necessitarem de marcs pressupostaris que facin seus els compromisos adquirits en ferm i, per entendre'ns, fins al darrer euro per part del govern. Per tant, jo tinc confiança en que, aprovat aquest pla estratègic, es tirarà endavant via pressupostària. Dir-los ja que aquest exercici 2016, encara que no estigui aprovat el pla estratègic, ja estem fent una inversió suplementària en tema cos de bombers, perquè hi ha necessitats que no poden esperar més, i s'estan fent una sèrie de contractacions ja en temes de material, de vestuari, ja aquest any, que pugen globalment entre els 6 milions d'euros que ja es porten gastats i una previsió que acabant l'any serà de més de 7 milions d'euros, també amb aspectes prioritaris pel cos de bombers, encara que no hem tingut pressupost, però agafant doncs, de les partides del propi pressupost prorrogat. Sí. Conseller, em faltava respondre a la pregunta que m'havia formulat. Sí. Bé, pel que fa doncs, a la piulada del conseller Vila en el seu compte personal, expressa una opinió que és perfectament respectable i que en cap cas contradiu el posicionament que he fet abans i que hem fet en tantes ocasions d'unitat del conjunt del govern respecte a la culminació del procés a partir del mandat democràtic que hem rebut. Més enllà de la piulada i dels 140 caràcters, poden vostès també haver escoltat una entrevista, que en aquest cas més llarga, el mateix conseller va fer ahir al vespre, on clarament es posiciona sobre el caràcter centrista o no, per exemple, del Partit Popular, esmentant quina ha estat la seva política envers Catalunya, que de centrista no en té absolutament res. I no són paraules meves, sinó també del mateix conseller. En tot cas, insisteixo que això no contradiu de cap de les maneres aquest plantejament unitari que com a govern tenim i mantenim de cara a l'inici de la qüestió de confiança i els següents passos que necessàriament s'hauran de fer. Sí, jo li volia preguntar, és a dir, entenc molt bé que no vulgui avançar què dirà demà el president de la Generalitat en el Parlament de Catalunya, perquè si vostè ho avança ja no cal que hi anem i no cal que el faci i no cal que el anem escoltant i cal que res, perquè tampoc és un debat doncs, que sigui molt presidencialista i per tant de la seva persona, per tant tot això ho entenem i s'entén des del punt de vista periodístic. Ara, dit això, el govern creu que demà o dijous sortirem o traurem l'aigua clara de si a Catalunya hi haurà o no hi haurà un referèndum, si a Catalunya hi hauran eleccions constitutives després de l'estiu. És a dir, podem sortir de dubtes demà o no? Aquesta és la pregunta. Vull dir, entenc que vostè no m'expliqui el que dirà el president Puigdemont perquè ja li dic que ja ho escoltarem, ja hi serem també. Gràcies. Vostè carinyosament fa una mica de trampa, perquè diu que entén que jo no li expliqui el que explicarà demà el president Puigdemont en el debat de la qüestió de confiança, però em pregunta si sortirem de dubtes sobre A, B, C, D, E i F. I entendrà, com jo entenc la seva posició i la de tots els seus companys, que de cap de les maneres podem avançar allò que és una intervenció que el president ha preparat, que amb el president s'ha comentat, perquè és del tot natural. Jo diria que és necessari que el govern pugui debatre, pugui parlar sobre les qüestions de màxima actualitat política i clarament la culminació del full de ruta, els debats parlamentaris que venen a partir de demà són una qüestió rellevant, estratègica i de màxima actualitat política. Jo en tot cas el que diria és que sabem, som conscients que hi ha persones que prefereixen quedar-se amb un soroll indefinit de fons i en canvi segurament no escoltar demà allò que el president Puigdemont exposarà, que ho farà amb tota la correcció i que ho farà de forma absolutament positiva, com aquest govern es caracteritza per expressar-se en tots els sentits. Però insisteixo, caldrà esperar a demà, a la seva intervenció,
per poder doncs, anar avançant amb, amb aquesta conversa tan interessant que vostè i jo estem tenint, però entendrà que no puc avançar més. Gràcies. Sí, consellera, i conseller tenia diverses preguntes per a vostè i per a ella també. El 207 milions de pessetes que costaria... Euros. Ai, perdó, d'euros i tant, de pessetes no, segur. D'euros que costaria aquest pla de 5 anys resultaria a 40 milions i pico per any. Es contemplarà, i vostè ha parlat que si no tenim més pressupost, bueno, ha deixat la duda de que no es podria fer, però es contempla fer-ho. I després, en 5 anys, quines serien les prioritats? El personal, el material, els cotxes i una altra pregunta més sobre el tema. Què ha dit els sindicats del pla? Això seria, i després tinc una altra, no sé si li faig ara o després. Jo, si vol, li contesto ara el que m'ha plantejat. Va. Són 6 anys. Evidentment, tot govern ha de treballar sempre, i ho deia abans la portaveu del govern, un govern que pren acords. Avui n'hem après en aquest àmbit dels bombers un de molt important. El pla estratègic, totes les dotacions, i sempre, quan es prenen decisions, quan es presenten projectes de llei, es fa amb un horitzó de tenir pressupostos aprovats, que és la situació de normalitat de qualsevol govern. Per tant, la previsió és pensant que es tenen pressupostos aprovats. Encara que no es tinguessin pressupostos aprovats, hi ha aspectes d'aquest pla tan prioritaris, tan urgents, que no els podrien deixar d'atendre amb pressupostos prorrogats, perquè hi ha aspectes que no poden esperar més, i ho he reconegut dient la situació que en molts àmbits del cos de bombers no pot esperar més. Ho he reconegut davant dels propis comandaments, davant del propi cos de bombers, i li hem de donar una resposta efectiva a través d'un compromís, que aquest compromís doncs, està assumit per tot el govern, parlat amb el Departament d'Economia i parlat amb el Departament de Governació. En quant a les prioritats, hi ha dintre dels papers que acompanyen, els annexos que acompanyen el propi pla estratègic, hi ha una piràmide de prioritats, en el sentit de on s'ha de gastar primer, i evidentment el primer que s'ha de gastar tot és prioritari, però si hi ha una necessitat urgent és la de vestuari, perquè tu no pots permetre que un bomber no tingui l'equipament i el vestuari necessari per treballar amb eficàcia, i ho són molt eficaços, com he dit abans, però aquesta és la primera i així està. I després, evidentment, tot el tema de materials, les mànegues, els equips d'excarceració, tot això, el material necessari, és també una prioritat. En tercer lloc, els propis recursos humans. No ens podem quedar sense bombers. No podem fer veure que no es jubilaran 684 persones. Hem de preveure abans quan faràs la convocatòria, quan durarà el procés selectiu. Per tant, això també és... Després, les infraestructures, l'estat dels parcs, en molts casos no és presentable, i per tant hem d'actuar-hi, i hem d'actuar-hi parc a parc, i aquest és el compromís que hem agafat, i després la renovació de vehicles. Però això no vol dir que es farà el primer i no el darrer. Es fa tot alhora, però a l'hora de prioritzar la inversió, la prioritat d'inversió va en aquest aspecte. Si miréssim la quantia de la inversió en cada un dels capítols, no és la mateixa, perquè hi ha capítols que costen molt més, per exemple, els vehicles, i no és el primer. Però en canvi el cost d'adquirir doncs, tot aquest conjunt de més de 300 vehicles, evidentment això té un cost important pel Departament d'Interior, però que el tenim pressupostat, el tenim comptabilitzat i el volem portar a terme al llarg d'aquests 6 anys fent les renovacions paulatines i també començant per aquells que més ho necessitin. Sí, la segona pregunta per vostè seria si té previst vostè com a conseller i el govern fer també un pla estratègic pel Mossos d'Esquadra. De fet, és. Jo vull recordar que en el cas dels Mossos d'Esquadra vam aprovar l'any passat, o sigui, ja en l'anterior legislatura, un pla de contingència per temes molt específics però molt urgents, com pot ser el pla operatiu específic antiterrorista, el pagament de les hores extres i la compra, per exemple, d'armilles, que esperem que es culmini plenament en els propers mesos dins d'aquest any i que segurament serà el primer cos policial en l'àmbit de tot l'Estat que tots els seus agents, des del comissari en cap fins al darrer agent
que hagi entrat tindran doncs, les seves armilles i crec que serà el primer a tot l'estat. Per tant, hi ha una previsió i aquest any el que estem preveient, com que estem ja treballant amb el pressupost de l'any 2017, estem preveient que part d'aquest pla de contingència, que no s'hagi de fer com a pla de contingència, que ja estigui dins del pressupost. Que tenim un nivell d'alerta 4 sobre 5 no és una novetat, és una realitat. I per tant, l'hem de preveure, l'hem de pressupostar i l'hem de posar dins del pressupost del govern i amb això estem treballant. Consellera, per vostè una pregunta. Aquest govern, no sé si ho hauran parlat, i ja sé que és secret, és més partidària de que hi hagi eleccions o de que la situació continuï? M'està parlant de l'Estat? Sí, de l'Estat, no de Catalunya. Doncs aquesta no és una decisió que depengui de nosaltres. Nosaltres no és que siguem partidaris. El que constatem és un bloqueig que és extraordinari, un bloqueig que no aporta res de bo ni al conjunt de l'Estat, ni a les diferents administracions, ni a la ciutadania, ni a les empreses, ni a les entitats del conjunt de l'Estat espanyol. No som partidaris de cap altra cosa que existeixi un govern que governi, un govern que funcioni, que arrenqui la legislatura i, per descomptat, i això ja seria una novetat impressionant, que oferís diàleg i que ens convidés a seure al voltant d'una taula. Aquesta seria la qüestió que nosaltres posaríem per davant de tot. Un govern que, respectant els principis democràtics, els mandats democràtics, les majories parlamentàries, oferís diàleg, en aquest cas, al govern de Catalunya i al poble de Catalunya i, per descomptat, voluntat d'actuar al servei dels ciutadans. Portaveu, aquí. Dues qüestions sobre, o dues precisions sobre respostes que ha fet vostè abans. Ha dit que en el govern hi ha absolut consens i unitat per culminar el procés endegat el 27 de setembre. Jo voldria saber si aquesta unitat i aquest consens hi és també sobre el mecanisme amb què s'ha de culminar aquest procés. I en segon lloc, vostè fa uns quants dies en aquesta mateixa sala va dir que precisament sobre la definició d'aquest mecanisme no hi havia pressa, que hi havia temps, que es podia decidir més aviat cap al final de quan es complissin els 18 mesos. I en canvi la CUP el que està plantejant és que el mecanisme es decideixi ja la setmana que ve en el debat de política general. Jo vull saber si el govern està disposat a reconsiderar aquesta situació. Efectivament, consens del govern per culminar el procés i en relació al mecanisme tampoc aportaré cap novetat. Aquest és un govern que, com a govern de Junts pel Sí, que és, que som, disposem d'un full de ruta que va ser avalat a les urnes i d'un full de ruta que ha passat també la validació del Parlament de Catalunya. Aquest full de ruta saben vostès perfectament, i no ho reiteraré una vegada més, quina seqüència d'aconteixements i de pantalles democràtiques conté. Hem dit també que com a govern estem oberts a debatre, a analitzar, a estudiar tots aquells instruments, també 100% democràtics, que serveixin en aquest mateix objectiu, que ofereixin garanties, que siguin fàcilment verificables i interpretables des d'un punt de vista internacional i que passin per donar la veu a la ciutadania. Això és el que li puc dir perquè estem exactament en aquest punt i el consens, per tant, existeix respecte a la culminació del procés i respecte a observar i a complir, per tant, amb el termini que ens vam donar de 18 mesos. Aquest termini de 18 mesos ens situa als inicis de l'estiu que ve i el que vaig dir exactament, com vostè ara recordava, és que el mes de juny, juliol de 2017, totes les decisions sobre la concreció de la finalització d'aquest tram de final del procés estarien preses. En quin moment es produirà aquesta constatació, aquesta concreció? Doncs en el moment en què existeixi el màxim consens possible sobre si el full de ruta que vam aprovar i que estem desenvolupant requereix d'una modificació per tal de ser reforçat. Per tant, defugim de situar una data concreta en aquests moments, treballem, busquem els màxims consensos i busquem les màximes garanties. Això és el més important.
Portaveu, li volia fer una pregunta sobre la referència que va fer la resolució del Tribunal Europeu de Justícia sobre la qüestió dels interins i els treballadors fixes pel que fa a la necessitat d'unificar els temps de dies per any treballat de les indemnitzacions. No sé si el govern ho ha analitzat i si ho ha analitzat en quin sentit creu que haurien d'anar les decisions polítiques de les administracions, en aquest cas, que els afecta a vostès, respecte a si els interins haurien d'accedir a les condicions que tenen els fixes o els temporals. Gràcies. Bé, en relació a aquesta sentència, i vostès mateixos m'ho van preguntar la setmana passada, però no havíem tingut encara marge per poder-ho parlar. La primera constatació és que no es tracta d'una sentència que tingui una aplicació directa ni a nivell de l'Estat ni de Catalunya, perquè, com saben, es va sol·licitar en el Tribunal Europeu per aclarir una situació, un cas concret que es va donar a la Comunitat de Madrid, si no recordo malament, i a partir d'aquí haurà de ser el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat de Madrid qui dicti sentència, i a partir d'aquí l'Estat i el Govern Central, per tant, haurà de decidir si modifica la normativa estatal. En tot cas, estem amatents, seguint les opinions diverses, també des d'un punt de vista doctrinal, jurisprudencial, que es produeixen, també aclarir que la sentència no parla estrictament d'interins, sinó de treballadors laborals temporals, i que s'estan donant diverses interpretacions al respecte, com hem pogut llegir en les darreres setmanes, però insistir en que en aquests moments es tracta d'una clarificació sobre una situació concreta que es va donar a Madrid, a la Comunitat Autònoma de Madrid, i que a partir d'aquí cal veure quina és la proposta, si és que en fa alguna, del Govern de l'Estat sobre la normativa que en aquest cas és estatal. Alguna pregunta més? Alguna pregunta en castellà? Endavant. Sí, en castellano le quería preguntar sobre pactos a nivel estatal, si sería posible que apoyasen un gobierno con Pedro Sánchez, y él mismo decía esta mañana que hablaría con el Partido Demócrata, con los partidos nacionalistas en búsqueda de un posible gobierno alternativo. ¿Qué esperarían de esta conversación y cómo lo valoran? Bueno, la primera constatación es que no es el Gobierno de Cataluña el que puede o no puede dar apoyo a una determinada mayoría, que ello pasa por los grupos parlamentarios, por lo tanto, por las formaciones políticas, que como conoce perfectamente son diversas en el caso de este Gobierno, de Junts pel Sí. En todo caso, insistir en que existe un bloqueo institucional y político que creemos que se alarga excesivamente en el tiempo, que tiene consecuencias, que tiene efectos, desde luego, absolutamente negativos, tanto para las diferentes administraciones como para los ciudadanos, sobre todo porque es un bloqueo que lleva a la inacción política y, por lo tanto, a que no exista un gobierno que se preocupe de las necesidades de los ciudadanos y de los territorios. A partir de ahí, respetamos las manifestaciones que se produzcan por parte de las formaciones estatales, que son las responsables y las que deben forzar, en todo caso, una salida democrática al bloqueo que existe en España. Y sobre esta propuesta de la CUP de retirar la estatua de Colón, de retirar las banderas y de hacer el 12 de octubre laborable. Se trata de una propuesta, si no voy desencaminada, que se formula a nivel del grupo municipal en la ciudad de Barcelona y como govern realmente no, ni lo hemos comentado ni tenemos una opinión formada al respecto. Debe debatirse donde debe debatirse, que es en el pleno del Ayuntamiento de Barcelona. Hace un año decía también del 27S, a 24 horas de esa cuestión de confianza, decía que el Gobierno lo afronta con tranquilidad, que no adelantará nada y que lo que tienen en común todos es el objetivo. Sí, hoy precisamente se cumple un año de las elecciones al Parlamento de Cataluña, donde Junts pel Sí obtuvo una victoria clara y nítida, y de esa victoria y de esa formación electoral que aglutina sensibilidades diversas, formaciones políticas e independientes, surge este gobierno que
que hace hoy un año recibe ese mandato democrático, que asume ese compromiso de culminar un proceso hacia la independencia que mantenemos de manera firme y de manera unánime en el seno del Gobierno. Y una valoración previa sobre el discurso de mañana del presidente, sobre la moción. Bien, a 24 horas aproximadamente del inicio del debate parlamentario sobre la cuestión de confianza, como Gobierno no podemos avanzar, lógicamente, cuál será la intervención y el planteamiento del presidente Puigdemont, pero encaramos este debate con plena tranquilidad, sabiendo que esta no ha sido un debate que se ha negociado con las formaciones políticas, tal y como dijimos desde un inicio, y que no se trata de revalidar la confianza en la figura del presidente Puigdemont, sino en el conjunto del Gobierno, en sus actuaciones y su manera de actuar. La negociación, las tareas de negociación, se sitúan en el debate de política general que se producirá la siguiente semana y también en lo que hace referencia a los presupuestos. Pero, insisto, que abordamos el debate de mañana con toda tranquilidad. Si no hi ha més preguntes, ho deixarem aquí. Gràcies. Fins demà. Moltes gràcies.